Si no vaig errat, perquè vaig llegir una mica el text, l'important no era tant això, que és important perquè és el que ha sortit als mitjans i és el que és, sinó una altra part, que era el fet de que ell hagués participat activament com a conferenciant o com a impulsor en associacions de caràcter polític. I això és el que, per la raó per la qual l'acusaven de deslleialtat amb la Constitució, en tant que feia una activitat política. Això tots els jutges ho tenen prohibit, no poden ser membres de partits polítics. Clar, la línia entre un partit polític i una associació de caràcter polític és una línia molt fina, i és aquí on han posat tota l'argumentació en contra. De totes maneres, el que em sembla és lamentable perquè aquí és evident que el que es buscava era castigar aquest jutge. De fet, el mateix Consell General del Poder Judicial també va estar dividit en dictar aquesta sanció, per tant vol dir que hi havia arguments a favor i en contra.